Mort de professor. On tens el cap? No practiques amb concentració. Però, avi, és que no... Res de pros, no en vull sentir cap. No ets conscient de com has lluitat els combats aquests dies? Què et passa? Hi ha algun inconvenient a guanyar 4 competicions seguides, avi? A mi no m'enganyes, sóc gat vell. Des del primer dia no has fet ni un sol combat que es pugui considerar bo. A la segona competició et vas a dormir. A la tercera i a la quarta vas necessitar més estona de la raonable. A l'última vas estar a punt de perdre perquè s'acabava el temps. Vas guanyar amb un seguinatge molt barroer i tu això no ho pots fer. Quin mal hi veus a guanyar? Bé guanyo tal com volies, no? Quin mal? Quin mal hi veig a guanyar? Que potser em busques les pessigolles? Jo vaig guanyar el campionat nacional del Japó 5 vegades seguides, en 2 segons escassos. En aquella època el públic es va quedar molt parat davant de la meva tècnica, potència i rapidesa. Jo m'havia preparat durant anys i anys, i per això em va anar tan bé. Sí, ja ho sé. Tu ets un judoka genial, avi. Però és evident que jo no posseeixo el teu gran art. Allà ara mateix! Tots els meus llibres! Has entrat a la meva habitació sense permís. Torna-me'ls! No hi tens cap dret. Que no hi tinc dret? Estudies fins a altes hores de la nit. Prou de ximpleries. Ximpleries? Però què té de dolent estudiar per un examen? Aniràs a la Universitat de Saikai. No cal que en tornem a parlar més. No hi penso anar, ja ho saps. Escolta'm, no vull que tornis a fer un combat tan dolent mai més. M'emporto els teus exercicis. Adéu. No! Torna-me'ls! Oh, no l'aguanto! Aviat estaré del tot escurada, amb les filigranes que haig de fer per arribar a finals de mes. N'estic tipa. Què? En què la puc servir? Deies que em volies veure? Sí, aquests darrers dies he pensat molt en tu. He passat per casa teva, però no hi eres. Estic molt content que ens haguem trobat, així podem passar junts una bona estoneta. I com és que has pensat tant en mi? Mira, Ginger, aquests dies no has fet gaire bons combats i cada dia aniràs tenint adversàries més difícils. Has d'estar ben preparada. Sí, senyor. Sisplau, porti-li un pastís. A veure, la Charlotte O'Full. Caram, esclar, ara ho entenc. Estàs estudiant per l'examen d'entrada, vaja. No sé on li veus la gràcia. Oh, perdona'm, sisplau, agafa pastís. Té molt bona pinta. Oh. M'agrada mirar-te. Et faig sentir incòmode, oi que sí? Perdona, no és la meva intenció. No, no. Tenia por que no estiguessis malalta. O sigui que estudies per l'examen d'entrada de la Universitat de Mitsuma. M'has tret un pes de sobre. T'agradarà. Jo tinc moltes amigues que hi van. Què? No, vull dir, conec uns quants professors. Són molt amables, són encantadors. El problema és que a casa meva m'és del tot impossible estudiar. El meu avi no em deixa. Em vigila, saps? Tinc una idea. Jo et faré classes. Seré el teu professor particular. Què? Farem les lliçons a casa meva. De debò que ho vols fer? Et vull ajudar, Ginger. Tu ja ho saps. Que em vols ajudar? Punt complet! És fantàstic!
Guanya i guanya. Ha arribat a la final del torneig. Senyor Yutenji, no m'havia imaginat que seria tan bona. Senyor director, la recomanarà per la Universitat de Saikai? Oh, i tant que sí. Vull que guanyi la medalla d'or per la nostra universitat. Gràcies, moltes gràcies. Mestre Inokuma està en molt bona forma, la seva neta. M'havien dit que la Ginger estava malalta. Ara veig que era un rumor fals. Avui està tan bé com sempre. És cert, no estava bé, però ja s'ha recuperat. Ah, tot va com una seda. El director l'accepta encantat. Naturalment. Vull més Ishigo Daifuku. Sí. Mestre Inokuma, sisplau, no ens falli. Volem tenir la Ginger a la nostra universitat. Estigui tranquil, jo li portaré. Però què fa aquí encantat? Porti l'Ishigo Daifuku. Un bon plat. El meu pla es va complint segons les meves previsions. Tot va ben en popa. Un punt complet! És fantàstic, torna a ser la d'abans. Ha superat el mal pas. No crec pas que hagi abandonat la idea de l'examen. Què la deu haver fet a canviar? Hola, ja sóc aquí, Ginger. Hola. És ell! Ja sabia jo que hi havia d'haver alguna explicació. Anem, Kamada! Sí, som-hi! No, no! Se'n va cap al pis d'ell! Ginger, no! Que et ficaràs a la gola del llop! No, no és Half Bean. La forma correcta és Hat Bean, ho entens? D'acord. Aleshores, digues, aquí què falta? Doncs hi hauria d'anar a Hat Bean, em sembla. Perfecte, ho has fet molt bé, Ginger. Et passa res? No res. Deus estar cansada. Descansarem una estona. No cal. M'has deixat ben parada. Ets un bon judoka, però també un gran estudiant. Sí, bé, vaja, no, això no és veritat. Tu sí que tens cops amagats. Ets tu, Ginger, qui és una gran judoka i, a més, molt bona estudiant. No és cert, m'afalagues massa. Espero que tinguis confiança en mi. Aquí pots fer com si fossis a casa teva. T'ho dic de veres, pots fer el que vulguis. Què deuen fer? Ja han passat gairebé 3 hores! 3 hores! És terrible! Deixa'm anar d'una vegada! Aquest Shinosuke... No ho suporto! Els nois guapos em fan enveja. Calma! No t'imaginis rotllos deshonestos! Però si això és el que fas tu. Ah, ja surt. Espera'm! Moltes gràcies, Shinosuke. M'has fet de professor i m'has acompanyat a casa. Escolta, ho he fet amb molt de gust. Gràcies. Adeu, fins demà.
Digues. Ja sóc a casa. Ginger, quina hora et penses que és? Perdona que vingui Digues. tan tard. Ja tornes a menjar tallarines? Et faré sopar. Un momentet de paciència. De seguida estarà fet. Què t'estimes més, sopa de porc o estofat de mongetes? Wikimpira, go! No saps què et fas, noi. Ets ben innocent. Amb el sou tan baix que tens, no podràs pagar les destrosses. Què li has fet a la Ginger? Vull saber què hi feia la Ginger a casa teva. No n'has de fer res, tu, que estàs gelós. Parlo molt seriosament. Com a periodista em preocupo del futur de la Ginger. No m'ho crec pas. La Ginger també t'interessa. Per què no ho reconeixes, Matsuda? Frena la llengua. No t'adones del que fas. Surts amb la Sayaka alhora. Això és el que dius tu. Entre la Sayaka i jo no hi ha res de seriós. De totes maneres, no és un assumpte de la teva incumbència, dispensa. Sí, suposo que és el millor que puc fer. Li explicaré tot a la Sayaka. Li agradarà saber-ho. Què? No. Shinosuke, Digues, Sayaka. voldria saber si tens molta feina demà. M'han parlat d'un restaurant grec molt bo. M'agradaria anar-hi amb tu. Ho sento, però no puc. Què? Justament els meus antics companys de col·legi em venen a veure demà. Només serem homes, farem una festeta de nois sols. Em fa il·lusió, fa temps que no els veig. Escolta, Matsuda, hem de parlar. Aquesta manera de fer no m'agrada. La Sayaka em vol acaparar tot el dia. Entre la Ginger i jo no ha passat res. Només li he fet de professor particular, ara ja ho saps. Professor particular? Sí, volia ajudar-la per l'examen d'entrada a la universitat. És per això, no ho sabia. Esclar, com havia d'anar a casa d'aquest paio si no era per alguna necessitat? De totes maneres, ha estat a casa seva. Se't veu molt contenta. Explica'ns el teu secret, Ginger. No tinc cap secret. Estic segura que pensen en Shinosuke. M'hi jugaria al coll. Això no és veritat, de debò. Em fas enveja, noia. Quina sort que tens. Però si no passa res. No facis misteris. No en faig cap. Mireu quina cara que fa. Has vist en Però Shinosuke? què dius? Ai, que sí? ai. Avui no n'hi deixes passar ni una. Oh! Hola. Hola, Matsuda. No t'equivoques. Ha de ser Hat-Bin. No hi ha cap més opció, ho entens? I tant, tens raó. Mira, ho has escrit malament. Quina llàstima. A veure, qui és el professor? Que te'n vols rifar o què? Els temes dels cursos superiors de l'escola són molt complicats. Ja ho tinc. Per què no estudiem geografia? La geografia m'agrada molt, és el meu fort. Per què no és necessària per l'examen? Esclar, tens raó. Llegeix això. Sí. I went to see a Tens friend. molt mala pronunciació. Ah, sí que se m'ha fet tard. Ho sento, me n'haig d'anar corrents. Ja te'n vas a casa? Si acabem de començar, no hem tingut temps de res. No és veritat, no siguis mentider. Et penses que ets un gran professor particular? Haig d'estudiar per l'examen d'entrada a la universitat i ja saps que vaig fer una promesa a la Jodi que penso complir. No em vinguis amb més romanços. Espera't! T'acompanyaré a casa. No, gràcies. Que sí, dona, que no em fa res. En moto hi serem en un moment. No vull tenir un accident, no m'enfio de tu. Ets molt mal conductor. No pujaria a la teva moto ni que em matessin i no vull que em facis de professor. Mai més. Adeu. Espera't! És terrible. Sóc molt desgraciat. Vinga, aixeca el cap. Oh! Què s'ha cregut? No penso desanimar-me per això. Ah! Oh!
Perdona, em sembla que m'he passat. Ho sento molt. Escolta, Kamada, tu saps què vol dir regret? No ho sé, ho podries preguntar a en Shinosuke. Segur que ell ho sap, és molt llest, no? Ei, tio, et penses que fas gràcia? Què t'has cregut, Ai, sembla mentida que em parlis d'aquesta manera. Bon dia, senyor director. Matsuda, em pensava que et trobaria treballant. Què fas ara, si es pot saber? Ho sento, perdoni. Escolta'm bé, aquesta nit has de fer hores extres, m'has entès? Oh my God. Què significa aquest my God? Prou de ximpleries! A treballar de seguida. Tanmateix, no acabo d'entendre la ment de les persones. La humanitat és un misteri difícil de desxifrar, va dir Buchan amb Tom. Perfecte. Ho has fet molt bé, Ginger. Sí? He millorat molt gràcies a la teva paciència. Ha estat per la teva intel·ligència. Estic segur que aprovaràs l'examen d'entrada. De debò ho creus? Escolta, tu quan vas estudiar anglès et va costar molt? De jovenet, els poetes nord-americans m'apassionaven. La meva gran il·lusió era llegir-los bé en la seva llengua original. Sí? We loved with a love that was more than love. Ella era un infant com jo. Ens estimàvem l'un a l'altre, amb un amor que era molt més que amor. L'amor ens omplia dia i nit. No ens calia res més que l'estimat. És un poema de Poe i Dougar, el meu preferit. Jo també espero trobar una dona com la del poema. Algun dia la trobaré. Una dona per tota la vida. Ves per on? M'he emocionat. No passa res. Digui'm. Hola, Shin-chan, sóc jo. Ostres, és la Mariko! L'últim dia va ser meravellós. Des de llavors no he parat de pensar en tu. La humanitat no em és diguis. un misteri. Et puc venir a veure? Sí, esclar. No estàs segur? Sí, i tant. No! Tinc molt mal de cap i m'he ficat al llit. Et trucaré després. Escolta, Shinosuke. Què hi ha? Vols prendre un te? Sí, em ve molt de gust. No! No! A la cuina hi ha una tassa amb la marca dels llavis de l'Emi. Era aquí aquest matí. Em sents? Que em sents? A veure, on deu ser la tassa d'en Shinosuke? Ah, ja la veig. No, no et molestis. Deus estar cansada d'estudiar i de practicar el judo. No cal que facis res. No, estic molt bé, Shinosuke, de veritat. No estic gens cansada, de debò que no. No és veritat. Vull que seguis aquí i que no et moguis. Ets molt amable. No sé com agrair-t'ho. Va, no perdis més el temps. El que tu has de fer és estudiar. Fes aquest exercici. Entesos? Ja vinc. Un moment. Vaja, és la Yukari. Ets aquí, Shinosuke? Obre'm, sisplau. No puc. Avui no. Estic molt refredat. De veritat? Jo et cuidaré. Pobret, aquí tot solet. No, gràcies. No te'l vull encomanar. I et trucaré després, quan em trobi millor. Quina llàstima. Té, un regal. Yeah! Per eixugar-te la suor. A reveure. És bondat. No! Què t'ha passat? T'has fet mal? No, per mi no t'has de preocupar. El que has de fer tu és estudiar. Va, vés, vinga, vés. Molt bé. Digui'm. Shin-chan, sóc la Mariko. He sentit una veu de dona. És la meva germana. La meva germana. No m'havies dit que no tenies germans? El meu pare té fills secrets. És un cap de trons. Shinosuke, vaig a fer-te un te. T'anirà bé. No! No cal, Ginger. De debò que no cal. Ja has acabat l'exercici? Sí, ja l'he fet. Ara vull correspondre a la teva amabilitat i per això et vull fer un te.
Gràcies, però no fa falta. Som-hi. Continuem estudiant. Vinga, va, tenim molta feina. Hola, Shinosuke! Per què no sortim a sopar amb... Em sents, Shin-chan? Em sents? Què passa, Shin-chan? Shin-chan, què et passa?